Des de l'any 2008, l'Ajuntament de Figueres lliura les beques a la joventut excel·lent, un reconeixement al talent i a l'esforç de tot l'any. 5 estudiants de batxillerat viatjaran 5 dies a València i 5 han acabat quart d'ESO volaran cap a Londres per passar-hi 2 setmanes. S'ha acabat el curs escolar 13-14 i és el moment de reconèixer, premiar i estimular, d'una banda, l'esforç per aconseguir l'excel·lència acadèmica i, de l'altra, la participació a la vida associativa i cultural figuerenca. O, dit d'una altra manera, el compromís amb la ciutat dels joves estudiants de Figueres i, des de l'any passat, també els que sense viure-hi estan estudiant als instituts de la nostra ciutat. Enguany es repeteix el reconeixement a tots i cada un dels alumnes que han acabat el batxillerat o els cicles formatius amb una nota superior a 8. Aquest any han estat un total de 69 alumnes, la qual cosa indica que un alt percentatge dels nois i noies que cursen estudis postobligatoris ho fan amb excel·lència. Aquests joves i que han pujat a recollir diplomes, alguns, els més pocs, amb la possibilitat d'anar de viatge, però tots els que han vingut a recollir diploma, que han tingut una nota superior a 8, suposen el 20% del total d'estudiants de la ciutat. Això és una dada magnífica. Moltes felicitats a la comunitat educativa, a professors, a directors, moltes felicitats als pares, perquè és una molt bona dada de la qualitat educativa de Figueres i de la capacitat de la mainada que puja i dels pares que els acompanyen. Els becats de batxillerat són David Cervera del Monturiol, Abril Carrasco del Deulofeu, Eloi Higueres del Montaner, Guillem Codert de l'Oliva Gran i Pau Chamorro de la Salle. Les beques per viatjar a Londres adreçades als estudiants que han acabat batxillerat o cicles formatius són per Pau Vial de l'Oliva Gran, Isabel Camarasa i Maria Isabel Romero de l'Alexandra Deulofeu i 2 alumnes del Montaner, Àngel Agustí i Beatriz Expósito. Per acabar, cal explicar que la valoració de les 22 propostes d'ESO i les 24 de batxillerat ha estat la més difícil dels últims anys. El jurat s'ha hagut d'estudiar en detall els escrits i motivacions de les 46 propostes, per tal de valorar el més objectivament possible els raonaments escrits i la implicació social de tots i cada un dels alumnes. Alguns dels estudiants premiats l'any passat han explicat les seves experiències a València i Londres fent alguna recomanació als nous becats. També el vam aprofitar per ampliar els nostres coneixements tot visitant la Ciutat de les Arts i les Ciències, l'Hemisfèric, l'Umbracle, l'Oceanogràfic i el Museu de les Ciències, on fins i tot vam aprendre com es treballa a la televisió. Vam conèixer molta gent, vam poder descobrir Londres, també a part ens va permetre doncs, aprendre l'anglès i tot i conèixer gent de tot arreu, com ja heu pogut averiguar, doncs va permetre que crear un vincle entre nosaltres, que ara és tenir una amistat que suposo i espero que duri sempre. Aquest any s'ha afegit el premi de trajectòria d'anada i tornada per a joves de 18 a 29 anys que han reprès els seus estudis. S'han atorgat 1.500 euros a David Molinet, exalumne del Montaner. Donem reconeixements a quart d'ESO, donem reconeixements a batxillerat i també hem volgut incorporar aquestes trajectòries d'anada i tornada. Ho hem volgut incorporar perquè sí que és importantíssim l'enfoc en aquesta edat de 16, 17, 18 anys, fer un bon enfoc del que vols que sigui la teva formació universitària, de què vols que sigui el teu futur professional, però per sort la vida també et dona segones oportunitats i terceres oportunitats.